Bueno, más que enchufe, nosotros no hablamos de enchufismo porque, claro, eso es dar por hecho muchas cuestiones, però sí el que pretenem des de Compromís és acabar en les contratacions a dit i que hi hagi un procediment, un procés, un sistema accessible, transparent i objectiu, sobretot per a la tria i per a la contractació laboral de persones, que creiem que és molt important en una empresa municipal que existisca un procediment que pugui arribar a tot el món, un procediment transparent i on tot el món sap com se valora cada criteri i per tant sap les possibilitats que té i sap i s'assegura i se garantís que accedís a un puesto de treball en condicions d'igualtat respecte a altres persones, ¿no? Lo habéis dicho en la empresa, pero me decías que no sé si es en las reuniones que internas, pero que allí no se ha recogido, ¿no? Sí, bueno, nosaltres des de març d'enguany, que vam fer una roda de premsa on públicament vam dir que exigiríem una sèrie de propostes que vam fer, se van fer, com era el protocol de contractació de personal i una sèrie de qüestions que també van comentar en aquest moment, i algunes s'han fet, altres no, la majoria no s'han fet. De fet, l'únic que s'ha avançat i ha sigut gràcies a que nosaltres estem ahí damunt del tema es que... Recordamos que Compromís se ha salido por divergencias absolutamente insalvables del equipo de gobierno, ha denunciado lo que ha denunciado y no ha querido seguir formando parte del cuatripartito de San Joan por una serie de cuestiones que habéis explicado y que habéis denunciado y que habéis sido consecuentes, os habéis salido fuera, cosa que tampoco las dimisiones, en este caso la dimisión de un cuatripartito o el salirse no és molt habitual, no? No, per a nosaltres no ha sigut una decisió fàcil, però evidentment la decisió que vam prendre va ser qüestions com aquestes, i és que al final no és tan important estar perquè sí participant d'un govern, sinó que aquest govern realment siga útil a la gent i camine cap a aquests camins, no? I aquests camins en aquest govern, en aquest alcalde que hem dit sempre, moltes vegades s'està obstaculitzant, s'està boicotejant el poder caminar i treballar per la regeneració democràtica, la transparència, un canvi de model global en l'administració pública i també en les polítiques públiques. I un dels exemples és este mateix. Nosaltres no hem presentat aquesta proposta en un ànim de posar en dubte les contractacions. Crec que això, les contractacions que s'han fet són les que són i evidentment no hi ha un procediment, no sabem com s'han fet exactament, però no posem en dubte el que s'ha contractat. Lo que s'ha contractat fins ara, ¿no? Fins ara, exactament, sinó que lo que volem és que... ¿Cuántas personas trabajan en Pixa, para que los sanjuaneros sepan? Su empresa, en la que tenemos todos unos poquitos euros invertidos, es una empresa municipal de los sanjuaneros, sale del dinero del presupuesto municipal. Sí, més de 40 persones estan treballant. Ha habido subidas y bajadas, ¿no? Pues según necesidades, ¿no? Lo que pasa que... 40. Sí, més de 40. Lo que passa que sí que sabem que hi ha moltes contratacions per les coses que passen en qualsevol empresa, que és per baixes, per malalties, per accidents, per baixes, per vacances, no? Tots aquests moments en què s'ha de cobrir aquestes vacants, nosaltres entenem que hauria d'haver un procediment que siga més adequat i que complisca en principis d'objectivitat, de principis de publicitat, en un principi d'igualtat a l'accés i sobretot que se faci aquest esforç per part de l'empresa, que és una empresa que paguem tots i totes, que funciona en diners públics i que a més està donant serveis públics, i per tant entenem que l'accés a aquests puestos de treball hauria fer-se com toca, com se fa en l'administració, és un procediment de contractació objectiu. Sí, veo que aportáis lo que denomináis un órgano de contratación, que será como un grupo o una comisión, entiendo. Sí, ¿no? Nosaltres el que hem presentat ha sigut una moció on s'explica somerament la situació actual i per què volem apostar per aquest model d'empresa, que li hem posat
posat un nom, que és model obert i de corresponsabilitat de l'empresa, i adjuntem com a modus d'esborrany, com a proposta per a treballar i per a desenvolupar, encara que està prou desenvolupada i prou treballada, un protocol de contractació de personal, on s'estableix una comissió de contractació formada per 3 persones, en un gerent, la cap de servei de personal del ayuntamiento, la jefa de servicio. Con lo cual ahí tendremos un funcionario aséptico, profesional y que funcionaría como conocemos que funcionan los funcionarios, que funcionan profesionalmente para la institución, no para partidos, ¿no? Exacto. Y después estaría un tercer especialista que en el cas del protocol se proposa a una persona independent del Consell, que en este cas actualment són funcionaris els dos, una és funcionària de serveis socials i un altre és funcionari de la Universitat d'Alacant. Per tant, entenem que tècnicament estan suficientment capacitats com per a formar part d'esta comissió i de triar a una persona, ¿no? Veo que tenéis un punto que pone procedimiento tasado. Esto cuando lo escuchemos en el pleno, si nos lo puedes explicar aquí, te lo agradecen los sanjuaneros. Sí, bueno, dentro de esas cosas que queréis que allí se tengan en cuenta. Nosaltres el que volem és que hi hagi un procediment en què tothom sàpiga quina és la puntuació que se li dona per experiència, per any d'experiència, per idiomes que sap, o per... És un protocol també genèric, he de dir, perquè evidentment hi ha puestos de treball que no requereixen d'una determinada qualificació, però bueno, nosaltres el que proposem és un protocol genèric que s'haurà d'adaptar en funció del puesto de treball que se vulgui ocupar, no? Però bueno, és genèric i jo crec que se pot adaptar molt bé, és molt flexible. Es decir, que todos los candidatos estén sometidos a una puntuación equivalente en un momento dado, ¿no? Que ara mateix qui tria és, fins fa poquet, és una persona, entenem que seria el gerent, qui tria aquestes persones, però bueno, ara després ho comentarem, però fa uns dies s'ha presentat per part de l'empresa un protocol, després de que nosaltres presentarem la nostra proposta. Sembla que era una bona idea. Y sí, hemos leído, ¿te refieres a una publicación que hemos leído en prensa, en información, hace unos días, de un protocolo? ¿Esto es lo mismo que lo vuestro a ver, porque hemos leído algo también de eso? Sí, no és el mateix per a res. Nosaltres entenem que ha sigut un intent per part de l'actual presidència, de Jaime Albero, de rentar la cara a aquest dèficit de funcionament de l'empresa, però el sistema que proposa no té res a veure en lo nostre, perquè en principi no s'exigeix publicitat. A més, l'oferta de treball o la borsa que se vol crear de treballadors, que nosaltres també la proposem, però diguem-ne que estaria oberta sempre. Nosaltres el que proposem és que se faci una aposta important per una campanya per a la contractació, imaginem-nos en estiu, que se faci una campanya potent, que se vinga a la ràdio, que se publiciten els mitjans de comunicació en tots els periòdics, la ràdio, les xarxes socials, la pàgina web, que se faci aquest esforç i que se faci un procés de selecció important i se formen les borses de treball. De manera que jo m'he presentat a un procediment, trac una nota o una puntuació i jo estic en la bolsa el número 1, el número 2, de manera que quan aplega l'estiu, imaginem-nos que s'han de cobrir baixes o les vacances, en serveis que s'han de continuar donant, jo agafo la borsa i dic el número 1, si he de contratar una persona, el número 1, crida el número 1. Que me diu que sí, genial, passa al número 2 si he de contratar més. Si me diu que no, passa al número 2 si he de contratar el primer, no? Volem que se faci això i la proposta que s'ha fet ara mateix per part de presidència no aposta per aquesta publicitat important, no aposta per això, i com diem en castellano, que mucha barca, poco aprieta, ¿no? Entonces
entenem que aquesta oferta, si la estenem de manera indefinida, és impossible que l'empresa de manera efectiva pugui fer un esforç de publicitat per a que la gent se pugui apuntar, ¿no? Aleshores, a banda de que estaríem... Vosotros, que vuestra bolsa sería, digamos así, refrescada en más ocasiones, exacte, cada año exacte. A lo mejor. És una bolsa tancada, però que se podria obrir a nous processos, ¿no? Però, claro, cuando se acabe, pues convocar otra vez a publicidad. Quan s'acabe o quan se requerisca una ampliació, però evidentment concentrant els esforços per fer aquesta publicitat, perquè entenem que costa temps i diners fer la publicitat, i el que volem és que sigui efectiva, no? De manera que si ho deixem obert indefinidament, a banda d'això no li dona a ningú una seguretat jurídica, en el sentit de que jo almenys, si sé que la borsa estic en número 1, sé que quan hi hagi una baixa en estiu o quan siga me van a cridar, però si està oberta de manera indefinida, no sé si demà se va presentar una altra persona que a lo millor ocupa el número 1 quan jo estava el primer. M'entens? Aleshores, això dona molta inseguretat a la gent que se pugui presentar. Després hi ha més diferències, i és que la valoració, per exemple, és subjectiva perquè els criteris no estan tassats, que és el que estàvem comentant abans, que nosaltres proposem una taula on se tassa cada un dels criteris i dels mèrits, que és com se fa també en l'administració pública. Por méritos, por donde todos estén evaluados en igualdad de condiciones. Exacte. I proposem aquesta comissió, mentre que ara el que s'ha proposat de prisa, a preses y carreres. Sí, porque leíamos, fue una información hace, bueno, me comentabais, bueno, por la calle de esta propuesta que ahora me estás explicando, y al leerla me confundía un poco, no sabía si era lo mismo. Claro, no és el mateix, evidentment. Entenem que per part de Jaime Albero pues, ha hagut una intenció de fer seua la nostra proposta, però sense ser la nostra proposta, perquè clar, la nostra proposta tanca aquesta possibilitat de crear xarxes de clientelisme i de contractar a gusto de qui passa per ahí, no? Perquè en la proposta de Jaime les que continuen contractant són les coordinadores de cada servei, baix valoracions subjectives, que no arbitràries, però subjectives, perquè no estan tasades, ¿no? Y nosotros lo que volvemos es acabar en això. Las coordinadoras de cada servicio del ayuntamiento, ¿no? O de la empresa. No, de la empresa. De la empresa. De cada servei. Les coordinadores que son personas concretas. ¿Qué áreas tiene ahora la empresa? Tiene ayuda a domicilio, creo que es, limpieza, claro. Cada una de esas áreas, ¿no? Això també és una diferència de lo nostre. Nosaltres proposem un protocol per a qualsevol contratació. El que ja ara posat en la pàgina web és un protocol, bueno, no és un protocol realment, són uns criteris que només regeixen per a la contratació de dos dels serveis, que és la neteja d'edificis públics i el servei d'ajuda a domicili. Per tant, ells estan acotant molt. Nosaltres el que volem és que existisca un protocol base que aprofite per a qualsevol contratació. Si demà l'empresa necessita pues, un tècnic de lo que siga, economista o lo que siga, pues que se haga. También esté sometido a esta igualdad de puntuación, bueno, evaluación e integración en la empresa, ¿no? Sí, exacto. Bueno, ¿qué respuesta habéis tenido de los grupos políticos? Creo que lo habéis sometido a explicación para que luego os lo apoyen en la votación en el Pleno. ¿Cómo han respondido los grupos? Pues, bueno, a banda d'entrar en la pregunta que m'has dit, per a que no se'ns quede res, a banda del protocol, nosaltres proponem 3 línies d'acció, que és algo que hem insistit també molt, que és un major control de l'empresa pública dels seus serveis, perquè en març, per exemple, nosaltres quan vam fer la roda de premsa vam dir que diguem-ne, la previsió que se tenia respecte de 2017 de l'empresa no era real, perquè se preveia uns beneficis de 10.000 euros i enteníem que això no era real, que no era realista, i per això nosaltres volíem un pressupostos reals i no volíem votar aquests pressupostos que se proposaven.
què passa? Pues no s'ha produït pràcticament cap reunió fins a final d'any i en final d'any ens hem trobat unes pèrdues per més de 80.000 euros. Un desfase prou important de 90.000 euros respecte de lo previst i aleshores, clar, el que nosaltres no volem és trobar-nos cada final d'any en una sorpresa, és a dir, que existisquen sistemes o processos d'informació, que fluïsca la informació, almenys en el Consell, de com quins problemes s'estan emergent, que estan apareixent, que no s'havien previst. Digamos, una foto fija más a menudo cada trimestre para saber la realidad de cada, no esperarse a fin de año, no para allá la sorpresa gorda, ¿no? Exacte, però no només ens quedem ahí, sinó que volem a més que aquesta valoració i aquesta anàlisi de la situació de l'empresa vaya més enllà del propi Consell, és a dir, que en la pàgina web s'emeta un informe anual sobre el funcionament de l'empresa per a que tothom pugui estar informat, perquè entenem que l'empresa és propietat de tots els santjoaners i santjoaneres, perquè és una empresa municipal, és una empresa que funciona en diners de tots nosaltres, en diners públics, i per tant entenem que és la ciutadania la que té dret a saber com s'està gestionant la seva empresa i si s'està realment gestionant eficientment, no? Aleshores, proposem això, proposem que hi hagi un organigrama més concretitzat i també sobre la situació de cada persona que forma part d'aquest organigrama. Volem que se facin estudis objectius per a saber les conseqüències econòmiques de la recuperació de serveis privatitzats, que entenem se fan ja realment, però no veiem que siguin del tot objectius, per tant peguem un toc a l'empresa i després proposem que s'implementen clàusules socials i d'igualtat de gènere de dones i homes en les contractacions generals que fa l'empresa, ja no només de personal sinó a les empreses que a la seva vegada contracta, no? Per tant, volem una empresa, com ja he dit, un model obert i corresponsable, és a dir, una empresa que tinga en compte el seu entorn, que siga responsable del seu entorn i en un pilar social clar, però també en un eix transparència, com has dit tu abans, i d'independència molt important per a que l'empresa pugui funcionar en base a criteris del bé comú i a l'interès públic. Esta es la propuesta que nosotros fem. Es la propuesta. Lo que pasa es que ahí, bueno, esto es como las televisiones autonómicas, también las públicas, ¿no? Televisión Española, cuando llega el que llega, pone aquello, corremos riesgo de que este protocolo a lo mejor se apruebe y dentro de X gobiernos posteriores se modifique, como también lógicamente es. Bueno, pero bueno, queréis que empezar a andar. Nosaltres ahí, ¿no? pensem que este tipus de coses són irreversibles, perquè evidentment és molt dur i seria molt dolent que vinga un govern després de nosaltres que siga capaç de dir no, volem acabar en una contractació objectiva i una contractació transparent. Entenem que això és molt difícil que ocorrisca. Per tant, perquè entenem... Una vez puesto en marcha, a ver quién se atreve a quitarlo, no dicho coloquialmente, ¿no? Exacte. Aleshores, nosaltres per això també volíem buscar aquest consens en totes les forces polítiques, que siga una proposta que siga votada a favor per totes les forces polítiques, i per això vam fer aquest esforç de convocar a totes, reunir-nos en elles, explicar-los el que volíem fer i intentar també millorar la proposta, en el sentit de que... Es lo que se dice, hacerla de todos, ¿no? Para que luego se vote con conocimiento de lo que se vota y también con un poquito de amor, ¿no? Para que sea de todos, ¿no? Sí, y a més que entenem... Porque pasa que eso, que luego en los plenos, a lo mejor si no lo has consensuado, pues lógicamente los grupos son muy reticentes a apoyar lo del otro, si no me han preguntado antes. Esto es un poco didáctico por si no conocen. Algo que sempre ens enqueixa, que és la falta de diàleg i de consens que per part d'este govern, que també ha sigut un dels grans problemes. Nosaltres creiem que lo important és caminar cap a tindre un municipi millor, un model d'empresa millor, un sistema d'administració pública millor, i per tant entenem que lo important no és apuntar-nos un tanto, sinó que siga una cosa de tots, que siga una millora per a tots i que existiquen ferramentes per a controlar una empresa municipal per a que la gestió siga bona. Per tant, nosaltres vam convocar a tots, ho vam explicar. Els únics que no van vindre va ser Esquerra Unida, Partit Socialista.
Esquerra Unida, de totes formes, ens va expressar la seva intenció de vindre i en principi sabem que té bona percepció de lo que hem presentat, però l'únic que no havia aparegut ni que s'havia mostrat en la reunió havia sigut el Partit Socialista i ens trobem fa uns dies una mitja proposta intentant emular la nostra. O sea, que habéis visto esto publicado un poco paralelamente a lo vuestro, pero sin acudir a esa reunió. Clar, nosaltres, la reunió va ser fa més d'un mes, la proposta de la moció està presentada fa més d'un mes i per tant ells eren coneixedors d'esta realitat perquè a més es consta de que havien presentat la proposta. Per tant, bueno, entenem que este intent d'eixir d'alguna manera a presses i carreres és per a rentar la cara d'eixes deficiències que hem dit de transparència i de funcionament de l'empresa, però entenem que és completament insuficient. De totes formes, nosaltres fem una valoració positiva i és que la nostra proposta és tan innegable i és tan bona, no és per tirar-nos flors, però és tan bona i està suficientment treballada com per a que no ens hagin pogut dir que no i de fet han intentat emular-nos i intentar fer seua una proposta que havíem fet nosaltres. Pues esta es la denuncia que hace hoy Compromís en directo aquí en Radio Club y bueno, para los seguidores de Facebook también, con nosotros Sergio Agueitos, concejal de los 3 concejales que tiene Compromís en el Ayuntamiento de San Joan y proponiendo ahora desde la oposición, como hemos explicado, pues esta mejora para evitar pues eso, contrataciones poco protocolarias, digámoslo así, en empresa municipal, en la empresa Pixa de todos los sanjuaneros, que según denuncian, bueno, pues puede ocurrir que si esto no se protocoliza, pues ocurran se adelantan, pero lo dicen así, casos de poca transparencia en la contratación en un momento en el que Personas y Ciudad va a contratar, va a trabajar bueno, pues según los encargos del ayuntamiento, para eso es una empresa municipal y bueno, pues con esas altas bajas de trabajadores que lógicamente toda empresa tiene, pues en ese momento es donde entraría esta propuesta, este protocolo que hoy Compromís nos ha presentado. Pues bueno, pues el Pleno, veremos el desarrollo de esta moción vuestra en el Pleno y la votación, claro, a ver cómo respiran, ¿no?, los grupos políticos, si quieren ser transparentes como Compromís o proponen otra transparencia u otro método que a lo mejor también puede ser válido, però bueno, d'això conoceremos, no? Sí, nosaltres esperem que isca endavant, esperem que d'alguna manera esta és una oportunitat, el que hem presentat nosaltres, per a eixir d'eixa batalla de consignes moltes vegades, que si privatització sí, privatització no. Més enllà d'això, nosaltres ho diem a més en la proposta, no volem una empresa municipal però mal gestionada i que obeïsca a interessos partidistes i que a més puga fer xarxes clientelars, però tampoc volem privatitzacions, no?, a empreses que gestionen ineficientment, perquè a més no és la primera volta que veiem empreses que no complixen els plecs municipals, que no estan donant un bon servei i precisament que estan tenint beneficis privats, laminant drets laborals i també laminant aquesta qualitat dels serveis públics, no? Per tant, no volem ni l'immobilisme d'una empresa municipal però que funciona mal, ni volem tampoc caminar cap a una privatització de tot que precisament s'aconseguís para quitarnos el muerto de encima, ¿no?, que lo privatizamos, tampoco i que les empreses tenen beneficis privats al final aconseguint laminant aquests drets laborals i aquesta qualitat de serveis. Per tant, proposem un model obert de la ciutadania, perquè el que volem és que l'empresa siga de santjoaners i santjoaneres, un model obert i corresponsable. Es decir, que se puede privatizar cierto servicio que a lo mejor se vea que es más factible privado y otro público. Nosaltres entenem que hi ha estudis en suficient pes com per a entendre que és positiu remunicipalitzar, però estem parlant d'una empresa pública, està molt bé la ideologia, però hem de fer política i estem parlant d'una empresa
municipal que ve d'on ve, és a dir, que ve de dedicar-se pràcticament a la rajola i a un servei molt concret, que és el servei d'ajuda a domicili, i per tant, si cap capgirar aquest model, ha de ser a poc a poc, és a dir, no podem de sobte a una empresa o a gent que està acostumada a gestionar poqueta cosa, donar-li coses molt grans i molt diferents de sobte. Per tant, ha d'haver una planificació, nosaltres estem per recuperar serveis, però ha d'haver una planificació, ha de ser seriosa, ha d'haver uns estudis i realment una planificació de dir, primer assumim este servei, després per a que l'empresa no pete. Perquè al final... porque sería peor el efecto, no funciona, habría quien, derroteros de que no funciona. Perquè a més ja ho hem vist que precisament en el servei que hem recuperat, segons l'alcalde, anava a tindre beneficis i no han hagut beneficis. Per tant, hi ha una sèrie en la gestió que s'ha de replantejar i s'ha de millorar. Per tant, jo crec que hem de caminar, aquest és el camí, però hem de millorar el funcionament de l'empresa, hem de fer-la una gestió més eficient, que siga sostenible, y per tant... ¿Tenéis algún modelo del municipio que tenga la empresa, no sé si donde gobierna Compromís, bien gestionada en algún municipio de la comunitat? Hi ha molts, i no només on gestiona Compromís, estem veient en Altea, per exemple, la brossa s'ha assumit, la gestió de la brossa, però en Altea qui la va assumir no va ser Compromís, va ser, quan se va prendre la decisió, va ser quan estava el Partido Popular en el govern. Per tant... Se municipalizó. Exacte, se va remunicipalitzar. En altres pobles, crec que en Castilla y León, no sé si en Burgos, ja no me'n recorde, també ha passat i ha sigut el Partit Popular. O sigui, és un fenomen que va molt més enllà, entenem, de la pròpia ideologia, que entenem que a dia d'avui les experiències actuals són positives i que com a mínim s'han de valorar, però evidentment no s'ha de fer de qualsevol manera. Hoy día está todo conectado, podemos leer casos de éxito que decimos hoy día, ¿no? Que donde ha funcionado, para eso están las administraciones, para poder ayudarse y emular aquello que funcione, claro, ¿no? Sí, però com sempre hem dit, entrellat, fent les coses espauet, perquè entenem que les coses que realment canvien el municipi, canvien el món en general, se fan poquet a poquet i no de la nit al matí. Per tant, nosaltres volem això, que s'estudie de manera objectiva cada servei, que hi hagi una planificació i que se vaya remunicipalitzant, perquè a més és que ningú pot posar en dubte la nostra aposta, perquè si se va remunicipalitzar el servei de neteja va ser perquè Compromís va dir que volia que se votara i anava a votar a favor, independentment de que hi haguera dos informes del secretari i de l'interventor en contra, que de fet i recentment teníem raó, una jutgessa ens ha donat la raó. Sí, recordamos en el pleno que los políticos tuvieron ahí la duda de si votar o no, que iba a ser ilegal. El juez ha dado la razón que era legal que el ayuntamiento privatizara el servicio de limpieza de los centros, los colegios públicos, centros públicos y demás, ¿no? Exacto. ¿Cuántos trabajadores entraron a personas sin ciudad a trabajar municipalizados? Crec que si no m'enganye, sí. Perquè això és, crec que més de 20, 24, 25... Se encargan de limpiar los edificios públicos, casa de cultura, colegios y demás, ¿no? Sí. Pues eso se aprobó y se estuvo ahí con pinzas, ¿no? Pero al final la ley, los jueces han dicho que era correcto. Exacte. Y para adelante, ¿no? Però nosaltres volem eixir-nos d'aquest debat, no? Que pot ser més ideològic, encara que nosaltres entenem que hi ha dades ja objectives que ens pot oferir, no, aquesta capacitat de decidir de què és lo millor, però bueno, eixir-nos més enllà d'aquest debat i dir si volem apostar per una empresa municipal, ha de ser una empresa aixina, ha de ser una empresa transparent, perquè conforme augmentem la capacitat de contratació de l'empresa, hem de recordar que en realitat no és una empresa
pública, sinó que és una empresa privada de capital públic, vale, assimilada a l'administració. I per tant, en la contractació no sé una empresa privada de capital público. O sea, que lo estamos diciendo mal habitualmente. En realidad sí. ¿Ah, sí? Ah, bueno, pues conviene que me lo digas porque conviene hacer labor pedagógica. Una empresa privada con capital público 100% del Ayuntamiento de Sant Joan d'Alacant. Exacte. Ah, pues lo diremos así. Exacte. Claro. De fet... No, porque todo ayuda a entender las cosas, ¿no? De fet, el procediment que va haver fa uns anys era precisament externalitzar i privatitzar determinats serveis, inventar-se estos sistemes per a precisament fugir del dret administratiu, sí, és a dir, fugir de l'administració, de totes les exigències de contractació, incluïdes les laborals. Per tant, el que nosaltres volem és que, més enllà de que puguem tindre un mecanisme més flexible en la contractació i en tot, hi ha coses que hem de tindre clar que han de seguir presents en l'administració i que al final l'empresa municipal és una empresa de l'administració, perquè ja hem dit que és 100% pública. I per tant, el que volem és això, que la contractació siga transparent, siga objectiva i que se regisca per aquests principis de mèrit, capacitat, que també regixen en tota administració pública. De recursos humanos, me imagino que es empezar, no sé si por ahí, pero quizás sea uno de los pilares también importantes, incorporar alguna persona especialista, quizás, digo, no sé, això de moment no s'ha traslladat, que pueda organitzar tot ese enjambre de... No, entenem com tot, en moltes ocasions l'empresa està d'alguna manera col·laborant molt estretament en l'administració i és l'administració la que també posa al servei de l'empresa moltes de la seva capacitat. Aleshores, entenem que precisament per això volem que en la comissió estiga el cap de servei de personal, per a que siga una persona que d'alguna manera sirva de nexe en l'administració i que ajude a que això funcioni. De fet, l'Ajuntament té l'obligació d'estar i de controlar el funcionament de l'empresa. Tutelar los pasos que se van dando dentro, claro. Sí. Pues compromiso, a ver si sale bien. Del 27 al 28 no sabemos el día del pleno, pero bueno, por ahí andará la cosa. No es una inocentada, trabajan mucho nuestros políticos y bueno, además nos consta, lo decimos de verdad, porque bueno, lo que ocurre es que muchas veces las cosas cuestan sacarlas, también hay opiniones distintas y hay que dar tiempos para que todas se expresen, todas se evalúen y lógicamente pues en democracia es así, hay que hablarlo y hay que tomarse un tiempo. Ese es el beneficio, aunque vaya un poco más lento la cosa. Pues el 27 o el 28 habrá pleno, ya lo veremos, y esta propuesta para que sanjuaneros tengan acceso a estos puestos de trabajo. ¿Qué puestos son los principales que se pueden requerir? Por si hay alguien que nos escucha, pues yo me quiero apuntar en esa bolsa, técnicos, electricistas, albañiles, no sé cuál puede ser, intuyes tú. Bueno, ara sobretot, sobretot i per lo que hi ha més necessitat, els puestos de treball són persones per a serveis de neteja i per a el que seria el servei d'ajuda a domicili. Crec que en el d'ajuda a domicili és on se requereix realment més preparació, sí que requereix algunes titulacions. Tratamos con personas, se les ayuda, hay que estar preparado para eso. Exacte. Aleshores, principalment, ara mateix seran eixos les vacants, ¿no?, que se poden cobrir. Limpieza sí que es más accesible para un gran abanico de personas, ¿no? Independientemente de su formación. Sí, ara mateix... Podemos invitar a que vayan allí y se informen. Exacte, poden anar allí, és en el carrer Clara Campoamor, en Personas y Ciudad, poden anar i donar el seu currículum a dia d'avui, però nosaltres el que volem és que hi hagi una aposta clara per un procediment en condicions, no?, que se tinga en compte tota la gent que presenta el seu currículum i la que l'ha presentat, i que se faci un procediment de tria per a crear una bolsa que després ens puga servir, es puga aprofitar per a contractar en moments urgents, perquè clar, no anem a encetar un procediment de contractació sempre que faci falta una contractació, sinó que tinguem ja una bolsa preparada per a quan faci falta, de manera objectiva s'hagi triat la gent i se puga cridar a aquesta gent per a que tingui opcions a treballar.